Què em diria a mi mateix fa 5 anys quan vaig tornar al hobby i a pintar miniatures? Tant si estàs començant a pintar miniatures com si ja portes un temps o estàs pensant en tornar-hi, hi ha coses que ningú t'explica al principi. No parlo ni de tècniques de pintura ni de trucs secrets, em refereixo a la frustració, a les expectatives i al ritme. I avui vull parlar justament d'això. Quan comences a pintar una miniatura, gairebé mai és un problema de talent, és un problema de temps. Tots volem pintar bé i ràpid, però això no funciona així. Les minis que veus per les xarxes no és el resultat de 3 tardes, són el resultat de molts anys de feina. Una de les miniatures que a mi més m'agrada de les que he pintat no té cap tècnica complicada ni degradat infinit. Té el color base, les ombres i les llums, i sobretot, molta paciència per pintar tots els detalls. I sense jo ser cap expert, aquest príncep dimoni allà on va sempre s'endú comentaris positius. Per tant, sovint és més important el temps que hi pots dedicar a no pas el nivell que creus que tens. Un altre mite, no necessites tenir les millors eines del món. Que ajuden? Sí, i tant. Són imprescindibles? No. Amb 4 coses bàsiques pots aprendre i pintar miniatures perfectament. I gastar diners massa aviat sovint genera més frustració i pressió que millora. Per mi el més important és pinzells nets i ben pentinats, una paleta humida i sobretot bona llum. Amb això ja pots pintar bones miniatures. I si voleu, un altre dia podem parlar amb més profunditat de les eines en un altre vídeo. Una cosa que costa acceptar. Pintar lent no és pintar malament. Hi ha dies que no avances gaire i està bé. Pintar no ha de ser una cursa. Abans de començar a pintar una miniatura, va bé tenir clar el per què la pintes. La vols que llueixi en una vitrina? O la vols per complir els objectius d'un torneig i n'has de pintar 30 iguals? A mi això, sincerament, encara em costa, però amb el temps vaig aprenent que no cal que totes les miniatures estiguin perfectes i no cal donar el 100% del teu nivell en cada una d'elles. Cal adaptar-se al ritme i a l'objectiu de cada una. I això ens porta al següent punt. I per mi una de les coses més importants, acabar les minis, encara que no estiguin perfectes. Acabar les minis, acabar les minis, acabar les minis. Acabar les minis et fa pensar molt més que buscar una perfecció que no arribarà mai. Sempre li faltarà alguna cosa en aquella miniatura. No perseguir la perfecció? Espero que no em senti cap fill de fulgre. Però és així, estableix un nivell realista d'acabat i no paris fins a aconseguir-ho. I l'última i la més important, si no gaudeixes del procés, ho acabaràs deixant i no val la pena invertir-hi temps. Pintar miniatures hauria de ser un espai tranquil i no una font d'estrès. Si un dia no et ve de gust pintar miniatures, doncs no ho facis, no passa res. Aprofita el temps en què pintes per fer altres coses, per escoltar música, podcast, pensar en les teves coses o posar algun dels meus vídeos de fons. Al final, veure el resultat acabat d'una miniatura o d'una unitat és molt satisfactori. Després serà la primera que et mataran a taula, això segur, sembla fet expressament, però almenys aquella unitat ja estarà pintada per sempre. Si estàs començant a pintar o ja fa temps que ho fas i et sents encallat, espero que això t'hagi ajudat. I animar-vos a tots a començar i a seguir pintant, que aquest hobby és molt gran i és molt bonic. I si vols, explica'm en els comentaris què és el que et frustra o t'ajuda quan pintes miniatures.